Bueno, era quasi més un migcampista o el migcampista més ofensiu, o el que està més proper a l'àrea. Sí que és veritat que podia parlar de mitja punta perquè jugava darrere del davanter centre. Jo els meus inicis jugava en el mercantil, i els primers anys en el Barça vaig jugar més a mig centre organitzador, i després, quan tenia facilitat per arribar a porteria i fer gols, vaig anar avançant la meva posició a jugar aquesta posició de 6, no? Que és una posició que crec que a mi se m'adaptava molt bé, perquè els meus inicis havien sigut de migcampista, jo tenia mentalitat de migcampista i era un migcampista arribador, amb el que, bueno, era una posició que se m'adaptava molt bé. Jugar així d'una forma tan posicional, intentar saltar sempre la primera línia de pressió o les primeres dues, o rebies la pilota de cara del davanter centre, o tu jugaves de cara amb el 4 perquè tingués una visió i jugués ja de cara a la porteria, tingués una visió molt més àmplia i poder rebre la pilota ja havent superat una línia de pressió. Com bé dius, la posició de 6 es canvia per jugar amb un central o un defensa més, i es perd aquesta posició. Per mi, bueno, és una pena perquè és una posició on es pot aprofitar molt les arribades de segona línia, on et serveix molt per descarregar el joc de cara pels migcampistes que venien de cara a la porteria. I bueno, jo crec que també l'opció del fals nou ve a ser una mica això, no? Poder aprofitar aquests espais que hi han a darrere dels mig centres de rivals per poder rebre la pilota allà. També eren bastant rematadors. Jo crec que més era més era una cosa, per exemple, més diferent a lo que era el Ronaldo, lo que era el Romario, lo que eren aquest tipus de davanters, no? Eren uns jugadors més, potser més associatius, que fora de l'àrea podíem tenir uns recursos per combinar, no per fer tant la jugada individual com aquests jugadors, i bueno, fins l'aparició del fals nou, com podia ser, per exemple, Messi, o a vegades com havia sigut Laudrup en l'època de Cruyff, que bueno, són jugadors que amb molta habilitat individual, amb molt bon 1 contra 1, molt llestos per trobar sempre la millor posició per rebre. Són jugadors que quan rebien en aquella zona podien encarar els centrals, podien fer jugar l'equip, i bueno, hi va haver per mi aquests dos tipus de davanter, no? El que podia ser més referència i per jugar de cara i per ser més combinatiu, o més l'altre estil de poder donar assistències i també de poder acabar jugades. És una evolució de com ha anat el futbol. Ara, per exemple, el davanter centre rematador d'àrea, pràcticament s'utilitza a les segones parts, o si vas perdent. Hi ha també els extrems. Ara és molt difícil veure un extrem a cama natural, són més a cama canviada, perquè el futbol s'està jugant més per dintre que per fora, s'acumula molta gent per dintre, i bueno, clar, al desaparèixer també aquests extrems a cama natural, que no hi hagi tanta centrada, davant de centre rematador també va desapareixent i es busca un altre perfil de davanter. No només en aquesta posició, sinó en totes les posicions, com tinguis bons jugadors que puguin fer el màxim de coses possibles, molt millor equip seràs, i millors jugadors tindràs. Però ja no només això, sinó, per exemple, central. Si un central és ràpid, és bo defensivament, és agressiu, té molt bona sortida de pilota, quantes més coses pugui fer, molt millor. Està clar que un davanter centre és una persona, una posició molt, molt decisiva, perquè, bueno, és l'home encarregat
de fer els gols i moltes vegades de marcar les diferències. Normalment els davanters centres més rematadors són jugadors forts, grans, que no, tampoc no són molt ràpids i aquesta manera d'apretar del rival els perjudica bastant perquè no són prou ràpids per anar a l'espai i bueno, tampoc no estan quasi mai en posicions de poder exercir el seu potencial, que és quan estan dins de l'àrea. Hi ha diferents tipus, lògicament, d'equips, però si sí, ara últimament doncs, la gent intenta apretar més i més a dalt, bueno, excepte l'Atlètic de Madrid, que és un dels equips grans que no apreta massa, massa a dalt, però o sigui que la majoria, i per això també els rivals opten per tenir jugadors amb bones desmarcades, amb jugadors ràpids, per un cop superes aquesta pressió, doncs que tinguis bones opcions d'atacar els espais que deixen els equips que pressionen a dalt. Quan pressiones a dalt, primer també pots robar pilotes més a prop de l'àrea contrària, estàs més a prop de la porteria, tens molts avantatges en aquest sentit i també tens el risc de que estàs a molts metres de la teva porteria per defensar. Quan jugaves en el Barça ja sabies, per exemple, que havies de defensar molts metres a l'esquena i que atacaries amb espais molt més curts. El futbol està girant cap a una altra cosa perquè els rivals doncs, comencen a apretar, ja porten uns anys apretant una mica més a dalt. Lògicament, quan apretes a dalt, si la primera o la segona pressió ja no pots recuperar o ja no recuperes i el rival pot superar-te, doncs lògicament patiràs a nivell defensiu. No és com estar 11 homes defensant en el teu camp, que hi ha menys espais, però que el rival té la posició i pot jugar més còmode. Si fixes, potser Lukaku una mica sí, però Haaland necessita també, és un jugador que necessita espai, és alt, fort, però sobretot el que és molt potent i molt ràpid. Si et fixes en els seus gols, pocs són de rematada directa d'una centrada, sinó és una pilota a l'espai, que ell se'n va amb potència o algun rebuig. Jugadors més rematadors, per mi podria dir potser sí que Lewandowski, però tots ja tenen incorporada la velocitat, la potència. Vam tenir alguns problemes, vam marxar el Mauro Icardi, vam tenir problemes en aquesta posició per jugar amb un nou més típic i bueno, vam creure que el Rafinha és un jugador doncs, que podia fer perfectament aquesta funció perquè sempre estava ben perfilat per rebre la pilota, que tenia molta habilitat i a part que bueno, aquella temporada sobretot tenia molt gol de cara a porteria i va fer un any magnífic. La posició de fals nou pues, bueno, pot estar fent de nou, pot estar baixant a la posició de 6 d'abans, pot caure una banda, és molt més difícil de marcar, els centrals, moltes rivals, moltes vegades no saben si sortir i deixar l'espai entre el lateral i el central. Si no surten, doncs pot rebre aquest jugador, que normalment és un jugador habilidós, que està sempre ben perfilat per rebre la pilota, és un jugador que pot encarar i, bueno, doncs si el central es decideix a sortir, doncs es crea un espai, un passadís interior per qualsevol dels extrems poder-lo atacar. Si no tens jugadors després a banda que et puguin donar aquesta profunditat, doncs pot ser que dominis el partit però que no tinguis arribada. I bé, en aquella època del juvenil teníem a Ernesto, a Armanella, teníem a Deulofeu, que eren jugadors que podien atacar molt bé l'espai que deixava el Rafinha. Eren jugadors que en pilota de l'espai eren molt ràpids, que eren bons en el 1 contra 1 i bueno, vam tenir la sort de fer una grandíssima temporada jugant amb aquest estil. És complexa per la dificultat que té jugant en aquesta posició, perquè pots crear superioritats enmig del camp, però si al final aquest jugador no aconsegueix marcar gols, no aconsegueix fer
fer perill, doncs al final doncs, també optes per pujar un davant de centre més pur i bueno, doncs, intentar crear la superioritat amb altres jugadors amb altres posicions en el camp, però sí que és veritat que no és una posició gens fàcil. Ara, si tens jugadors per poder-la fer, és una posició per treure molts beneficis. No és fàcil trobar un jugador que sempre tingui una bona postura corporal per poder rebre la pilota, que sàpiga girar-se, que controli a l'espai el temps, que sigui bo en l'1 contra 1 i que a sobre marqui gols. I quants jugadors d'aquests amb aquesta definició pots trobar en el món? N'hi ha molt pocs. La majoria d'equips grans que podem tenir en ment, doncs, si juguen amb aquesta o 4-3-3 o 4-2-3-1, amb un davanter més típic, diguéssim. El 4-3-3 jo crec que ocupa racionalment molt bé el camp. Trobes en posicions de triangles per poder jugar amb el tercer home. Quasi tots els jugadors estan a prop de l'altre, també a nivell defensiu per poder recuperar la pilota ràpid, però bueno, és el que tu dius, quan es jugues amb un fals nou també pot ser que estiguis jugant amb un 4-4-2 en rombo i el sistema doncs, a l'inici del partit o en posicions més defensives es pot veure una mica més, no? En atac, si jugues amb un fals nou, amb la llibertat que pot tenir, doncs ja és més complicat dir que amb quin sistema està jugant. Per exemple, el Liverpool juga amb Firmino, que podríem dir que juga de fals nou, perquè sí que té pinta de ser un nou més a l'antiga, perquè és alt, és fort, però bueno, és un jugador tècnicament molt ben dotat, que baixa per atreure els centrals, i els dos extrems, entre cometes, són Salah i Mané, que tampoc no diguem que Salah és el jugador més habilidós d'un contra un, és un jugador que aprofita molt bé els espais. Mané és una mica, per mi, una mica sí que pot ser més extrem, més habilidós de l'un contra un, però són jugadors que aprofiten molt bé els espais. A l'època del Pep en el Barça, quan va col·locar Messi, tenia Eto'o, tenia Henry, que jugaven en banda per aprofitar, no? En jugadors que atacaven a l'espai perfectament, després amb Villa i Pedro, has de tenir jugadors que puguin donar aquesta profunditat que en teoria el fals nou no te la dona. I tampoc no diríem Pedro potser una mica més, però tampoc diríem que Villa era un extrem típic, amb el que tots pensem que és un extrem. Malauradament, molts entrenadors de futbol base l'únic que pensen és en guanyar i fer una carrera per ells mateixos i no tant per millorar el jugador. Jo crec que jugadors bons en el contra un pràcticament sempre n'hi ha. Sí que és veritat que no tant com abans, perquè abans quan jugaves al carrer doncs ningú et donava ordres i podies fer una mica el que volguessis i et sortia més la creativitat. Ara doncs, tots els nens juguen amb acadèmies o estan en clubs i bueno, quan perd la pilota doncs, a l'entrenador no li agrada i potser els crida, els critica o els canvia i bueno, no deixa que hi hagi aquesta creativitat i per això bueno, estem veient que van sortint més jugadors de futbol control, que passen, que controlen bé, que juguen bé, però pocs que tinguin l'habilitat de superar rivals amb l'1 contra 1. Crec que la funció que abans tenien més dels extrems ara són més pels laterals. Ara, si t'hi fixes, no tinc l'estadística davant ni res, però estic segur que els jugadors que més centrades fan a l'àrea són els laterals, perquè ara s'intenta molts cops que els extrems estiguin per dintre i que l'amplitud la donguin
la donin als laterals. Sí que és veritat que ara, per exemple, aquests extrems tindrien molta feina a l'hora de defensar el seu parell, perquè els laterals pugen molt. I sí que és veritat que, bueno, jugar amb extrems, amb els equips com juguen ara, que intenten que no hi hagi passes interiors, que no hi hagi passadissos interiors, doncs potser per rebre la pilota ho tindrien més fàcil, perquè les defenses es tanquen molt al mig, però sí que és veritat que potser els seria més complicat anar-se'n anant a l'1 contra 1, perquè la gent a dia d'avui és molt física, tots els defenses doncs són molt forts i ràpids, sobretot si estem parlant d'alt nivell. I bueno, si et dones compte, jugadors top que siguin extrems purs, ara doncs costa molt de trobar-ne. El lateral sí que segueixen sent a cama bona, perquè són els que donen més amplitud, els que posen més centrades. Lògicament la porteria està al mig, i si un extrem juga per dintre a cama canviada, sempre tindrà més fàcil el xut a porteria. Amb la seva cama bona li quedarà en el millor perfil per poder-ho fer, i en canvi per centrar doncs sempre és molt millor a cama natural. Hi ha pocs equips que ho facin, perquè fins i tot el City doncs també els extrems juguen a cama canviada. El que els últims anys no ho feia era el Bayern de Múnich, perquè també té dos molt bons rematadors, com el Lewandowski i el Müller, però és difícil trobar ara jugadors o equips que juguin amb extrems amb la cama bona. Tenir jugadors com Gabriel Jesús o Agüero com a davanters, doncs saben que són jugadors que es mouen molt bé amb distàncies curtes, que entre línies també poden rebre, que van també poden anar també a l'espai, que no són tan rematadors de centrades. Poques centrades veus amb el City, perquè a la banda juga Mahrez, juga Sterling, normalment juguen a, o quasi sempre, juguen a cama canviada, per això, per estan oberts, però juguen a cama canviada per anar-se'n cap a dintre, per buscar aquestes passades al davanter centre o les arribades de segona línia, però poques vegades per posar centros.